back in ETV. Hola i benvinguts a un nou programa de Balcony TV Barcelona. Jo sóc na Marta i avui ens acompanya en aquesta terrassa en Nico Roig, un cantautor de Barcelona amb una llarga trajectòria internacional que l'any passat ens va deixar a tots bocabadats amb el seu disc Tornada del genoma humà. Un disc amb el qual tots ens hi podem sentir identificats, no només per la temàtica de les seves lletres, sinó per la manera precisament de tractar-les, sentiments, misèries humanes, una mica dens, però molt interessant. Avui ens tocaràs un tema que no forma part d'aquest disc. No, no forma part del Tornada del genoma humà. Forma part del seu nou treball, que encara no té títol, veritat? No, encara no. S'està gestant. Però la cançó sí que la sabem. Sí. Que es diu Les dones macabres. Les dones macabres. Així que creiem que és suficient interessant com perquè jo surti de pla i us deixem amb el Nico Roig. Allà va. Quina bona idea, això de Barcelona. Bueno. Les dones macabres que es tonegen la cara per semblar-se més a un altre que al final potser tampoc volien ser. Omplint-se el cos de mentides, amagant-se les ferides que el temps els fa l'autoestima quan els diu a crits el que mai podran ser. Renegant de la natura, amb els llavis fets a mida perquè es vegi bé el somriure del seu to condescendent. Quan consolen pobres dones massa pobres per ser tan precioses com elles creuen ser. Les dones macabres que es destrossen els turmells i els dits dels peus amb sabates, dues talles més petites, dues talles més cruels. I que ofeguen l'olor dolça del seu cos, fumigant-lo amb perfums forts, convertint-lo en un munyó amb olor de flors. Preparant-se per la guerra amb algun nòvio hortera per pagar el que encara queda per polir. Les parts d'elles mateixes que un cop mortes i enterrades ni els cucs sabran com digerir. Aquestes dones prou massoques com per maltractar-se així. És fàcil imaginar el que en poc temps serà capaç de fer-me a mi. M'hauré d'allargar la polla perquè no sembli una broma quan la tingui entre els seus pits. I veient-me criticar-les aquestes dones macabres, em pregunto si no tindré més a veure amb elles del que m'agradaria pensar. Com si a les cançons que faig tot el que dic fossin veritats i no veiés que són implants per suportar més ser qui m'ha tocat. Ens ajuntem perquè fa una mica de fred. Sí. Nico, estic preocupada. Fa molt fred. Creus que jo també sóc una dona macabra? No, tu no. En absolut. Menys mal. Explica'ns una mica com has arribat a fer un projecte en solitari com aquest, tenint en compte que venies de Bèlgica, de tocar en formats molt més grans, de moure't una mica més a nivell internacional. Com acabes guitarra i tu solet aquí? Bueno, penso que he de parlar aquí o què? Pots parlar aquí, pots parlar aquí. Que compartim micro. Sí. Clar, sempre he fet música instrumental i m'imagino, o sigui, les cançons jo les feia a casa meva. I si no m'haguessin proposat de treure el disc, s'haguessin quedat a casa meva. Penso que és més fàcil que algú et tregui un disc de cançons que no pas altres projectes que tinc que no han anat enlloc. Però suposo que això és la raó per la qual he acabat cantant-les i tal. Jo fa 2 anys no m'hi veia en absolut fent concerts. I ara doncs, és quasi el que faig més. Molt, no, jo no ho sé. I creus que la bona acollida que ha tingut Tornada del genoma humà té a veure amb el que parlàvem abans, amb la qualitat de les lletres, amb aquest fet de que tu te vas posar a casa teva a parlar de temes que ens passen a tots, de ruptures, de parelles, de frustracions, de por. Aquí rau l'èxit d'aquest disc? Pot ser, bueno,
És això, jo no sé, no és un disc que ho hagi patat tampoc molt, saps? Vull dir, és un disc que es manté en un punt que no crec que arribi tampoc a molta gent, o sigui, però no ho sé si són les històries, suposo, el punt de vista, de vegades són temes que jo, a mi em toquen i que penso que són durs en molts casos, però amb una mica d'ironia, no? O sigui... Llavors, quan et poses a composar, què et mou primer? Parlar d'aquestes històries i com poses la lletra i a partir d'aquí la melodia? O primer et ve una melodia al cap, amb la guitarra, i vas buscant històries per nodrir-les? No, és un procés raro, però sí, no tinc ni idea. M'he posat a escriure cançons, lletres, i és que realment no ho sé. M'ha sortit això com podria haver sortit. Però sí, la lletra primer, o de vegades... És... O al revés. Està bé. I aquest nou treball que ens has tocat aquesta cançó, Les dones macabres, el tornaràs a publicar amb Amniotic Records. Sí, amb Amniotic. I comptant també amb el Pau, no? Sí, ell toca la bateria en el disc, de fet. Ah, que bé. Sí, és un honor. A menys si el poden tornar a tenir aquí els dos. Doncs per part nostra, no sé si vols afegir alguna cosa més. No, gràcies. Bueno, gràcies per haver-me convidat aquí. A passar fred. Doncs per part nostra, agrair-li una vegada més que ens hagi tocat un tema tan exclusiu com aquest, i a vosaltres, convidar-vos una vegada més a Balcony TV Barcelona. Seguiu-nos a través de YouTube, a través del canal de Facebook. Ja li has fet like al Facebook de Balcony TV? No. Has de dir que sí. Sí. I com sempre, estiguis molt atents, perquè tindrem concursos, tindrem públic aquí assistent, si voleu participar, tindrem regals, tindrem moltes sorpreses. I a més, vull dir, la setmana que ve hi haurà el meu company Guille Izquierdo, així que res, moltes gràcies a tots i ens veiem la pròxima setmana. Back in ETV.